Una vegada més eh, anem a parlar amb Juan José Grau, del despatx de VIP Abogados en, en Cullera, per tal de ficar llum en algun dels temes eh, que més se preocupen a la ciutadania. En aquesta ocasió anem a fer-ho en un tema, ja la setmana passada tocarem el tema de les herències, pues doncs anem a veure tot el cas contrari, és a dir, allò de quan parlem de desheretar. Eh, Juan José, benvingut al plató de Grup Televisió. Una setmana bon dia, más. com sempre un plaer estar amb vosaltres. El tema de desheredar, com bé has dit, no? o sea, jo diria que és la part violenta, no? la part violenta de la, de la herència. Però, bueno, n'hi ha moltes persones que estan en situacions, eh, sofrixen agressions, maltractes, al domicili, n'hi ha persones que les tenen, per dir-ho d'alguna manera, reprimides, persones que han sofrit insults enmig de la via pública, davant de persones, de testics... De... Sí que és cert que, que el desheretar és una cosa que està taxada, està taxada. No se pot desheretar perquè sí, tenen que haver uns motius taxats. O sigui, el primer d'ells seria pues, doncs, que n'hi haguera un procediment, un procediment penal que poguerem tindre una constància que n'hi ha una agressió física, psíquica, d'alguna manera. Este és el que, avui per avui, més, eh, més pega, no? més, més fort pega i valga que es tracta d'agressions, eh, poden ser verbals o poden ser físiques, psicològiques, i persones que, seguent majors, els maltractes que sofreixen són, en alguna ocasió ens han cridat per telèfon, perquè no poden vindre al despatx, no poden vindre al despatx i te criden i quan sense eixa veu, eixa veu que tremola, que t'està dient per favor, que no s'enteren, per favor, com podem solucionar-ho, doncs, pues, eh, abans de cridar nos a nosaltres, està el 112. És cert que el 112 té una resposta més eh, policia judicial, més mecànica, en el sentit de cossos de seguretat, però també és més, més intens, no? De, hauríem de... Eixa crida que ens fan ja sabem com actuem, ja ens fiquem a l'expectativa de què va a passar i com podem solucionar-ho i es busquem una viabilitat. No són la majoria de casos les persones que no poden vindre i criden per telèfon. Sí que n'hi ha gent que ve pues, per temes, com estem parlant, no? temes de, sobretot, violència, molta violència i d'alguna manera eh, no n'hi ha un condicionant eh, específic que diga això sí que... Eh entra dins de la dinàmica de, de, de que té, de, es, pot pot desheretar o tenen que haver uns condicionals eh, claus no? per a, poder-ho fer? Sí, o sea, la contestava, diguem, la desheretació no és arribar i dir no li vull deixar res a este i ja està, estem parlant així la comunitat valenciana perquè cada comunitat té el seu règim particular. Nosaltres com estem més així, encara que portem herències, per exemple, estem portant més en França, en Amsterdam, Brussel·les, eh, Turquia, paradògicament queda estrany i diu i des d'Espanya se es pot fer això? Sí, perfectament ho podem fer i de fet estem fent-ho perquè, eh, no sé si t'ho he comentat en algunes ocasions, tenim experts en matèria hereditària, experts a un molt, molt alt nivell i de ser etar, diguem que la, el... el pes fonamental estaria en la violència. No? Després, això n'hi ha que donar-li una via, una via en causar-ho d'una manera perquè això sigui efectiu. No val dir m'han pegat o no val dir... O sigui, n'hi ha que veure si n'hi ha part de lesions, si no n'hi ha part de lesions, si n'hi ha testics, si n'hi ha testics, les condicions que siguen infrahumanes o no siguen infrahumanes, on se viu o no se viu, com se té, com no se té, si n'hi ha un abandono o no n'hi ha un abandono. Tots són punts que quan eh, jo pense que això és més, més interessant que la persona que té un problema molt reservadament, que no fa falta que s'entere ningú, mos crida per telèfon i de fet vaig a dir-lo ara perquè és un tema que, que toca molt el cor, no? És el 961721067 o inclús el meu personal 610777805 i d'ahir prendre les mesures eficients i eficaç per a que aquesta persona estigui primer protegida i emparar i després pugui complir la seva voluntat dins dels límits que, que marca la llei. Però sobretot la protecció de la persona que considera que el més important és el bé vida. El bé vida és el més important que existeix, la salut, la vida, la integritat física, mental, moral... Que una persona puga tindre respecte, respecte com a mínim. A partir d'ahir ja ha moltes més coses que podrien tractar les Però, com has vist, és un tema que m'ha tocat un poc perquè, com ne toquem d'estos, pues, realment són els que somatises més, no? t'afecten més. Saber que aquestes persones que estan tota una vida treballant, tota una vida dedicada a cuidar fills, a cuidar famílies, a mantindre els nets, a aguantar el pes i la càrrega, els pilars del matrimoni, a aguantar a un home que potser en aquests moments no era massa diguem, benevolent, era altres persones, altra forma de pensar, altra època i que arriben ara a aquests moments i si les maltraten, doncs això és una cosa que a mi me supera, me supera conscientment i, i pensa que hi ha que donar una solució radical, ràpida, efectiva, eficient, i aquestes persones no se poden quedar desemparades baix ningú concepte. Eh, ha una... Això no és una pregunta concreta, no? senzillament recordar, no?, aquestes persones majors, eh, infinitat de vegades que quan es parla amb elles eh, diuen, a mi, si el meu fill em porta una residència, el de Serete. Bueno. bueno, això també són situacions un poc que n'hi ha que veure les eh, eh, en, però en, en, en lupa, perquè és cert que anar a una residència... Eh, recordo quan nosaltres érem menuts, anàvem a una guarderia, tampoc volíem anar, o anàvem a una escola, tampoc volíem anar. N'hi ha situacions familiars en què no se pot donar aquests servicis i precisament jo és que de residències, doncs, conec prou en la mateixa residència, perquè tinc íntims amics que són grans professionals de les residències que tenen un tracte molt, molt, és, vamos, és una cosa que es tenen molt mimats i, i es conec perquè és, que és, és, un tema que és latent. També és cert que apareix en televisió perquè els mitjans tiren que en les residències es maltraten a so, allò. Casos puntuals n'hi ha en tot el món. També n'hi ha dones que violen homes i homes que violen dones, però ha... anem al genèric. És que jo conec personalment, en les residències no estan mal i estan, diguem, en un tracte bé, digne i respetuós. Eh, problema, eh, no volen anar a la residència quan hi ha situacions que se pot mantindre, però tu pensa que una persona major requereix de servici i una atenció, si se pot manejar, no se pot manejar, mobilitat reduïda, no n'hi ha mobilitat reduïda, té una dependència de tercera persona, no té dependència de tercera persona, si el nucli familiar tenen un patrimoni i una solvència per poder sostindre aquesta persona en casa, perquè el cas de que tu tingues una bona feina, tingues uns bons ingressos, el que estic segur és que horari per dispondre eh, ajudant-te en casa el tindràs molt limitat. No és igual que el que no fa res i està tot el dia a la Bartola, que sí que pot estar en casa, no? Aleshores, és un tema que n'hi ha que veure, que n'hi ha que veure si anar a la residència és per plaer o anar a la residència és per obligació o per necessitat per l'atenció que precisa aquesta persona o perquè en casa passen olímpicament d'aguantar aquesta persona major que se fa una càrrega, és un lastre, i això el que mos impedeix és doncs no vos deixar anar de viatge, no vos deixar anar de sopar-se en amics, hem d'estar pendents d'ella, la deixen abandonar... És una altra situació. Se pot desheretar o no desheretar en funció del grau d'hostilitat o perjuici que se puga establir. Eh però sempre se pot anar a lo que les persones majors coneixen com, com la mínima. La mínima és la legítima estricta. O sea, sigui, la part mínima que li correspon d'herència per llei, que no se li podria llevar, sempre que se complisquen uns paràmetres de conducta mínims, evidentment, també. Bé, eh, podríem dir-ne que eh, es pot donar el cas que hi hagi una, eh, has dir, que alguna persona deserete eh, d'alguna manera encoberta. Eh, T'explique. Eh, imagina't que vaig a, a un advocat i fa el testament o vaig a la notaria eh, i diga canvia això perquè m'ha enfadat per lo que siga. I deixa això, això, això i uno l'exclou. El, el motiu, el que fora, l'exclou. Clar, com que és una cosa que fins que eh, la persona no eh, muiga i ell manté eh, en, el seu, en la seva carpeteta, fins que no mor i destapa les últimes voluntats, no veus el que ha passat ahir? A veure, això pot ser un arma doble filo i pot ser una bomba rellongeria perquè el fet que se deserete a una persona sense haver complit els requisits no val només parlar i ja està. I si algun notari fa un testament dient que deserete a aquesta persona per aquestes condicions, després haurà d'acreditar-ho, perquè aquest testament serà impugnat. Eh, és que no, no, eh, tal vegada millor la paraula en aquest cas, com he dit, és encobert, vol dir, no apareixeria en cap moment la paraula deseretar a... Ah. Val? Per exemple, una tia deixa a quatre nebots, una tia que no té descendència, i deixa a quatre nebots i diu, doncs, pues, eh, dels quatre només li ho deixa a uno. Per que siga, val? Val. Però no ha desheretat a tres, sinó senzillament és que li ho ha deixat a uno. N'hi ha que veure, n'hi ha que veure la tia eh, de part de... perquè els nebots poden ser nebots d'un matrimoni de la germana, del germà, d'un primer matrimoni, d'un segon matrimoni. Quan agafem la tia, la tia és germana, germana del matrimoni que té fills directes, no té descendents i els pares de la tia no viuen, per exemple, i el que correspondria de la tia, si no té descendents, aniria al nivell superior, als pares. I si no té pares, correspondria als germans. Quants germans tenia? Un germà o cinc i dels germans, en funció de lo que correspon als germans, si viuen o no viuen, passaria als nebots, és que tinguen o no tinguen nebots. Entonces, això realment és un puzzle que se va encaixant i és la línia B de la tia d'alt, de dalt on no estan els germans, si són dos germans o són tres, és que tenen nebots o no tenen nebots, és que viuen o no viuen i faríem el que és el reparto de la legítima. La legítima no se pot llevar al legitimari, mai perquè si se lleva se pot impugnar, si fora un testament nul de predret m'ho aniríem a l'anterior i si l'anterior no existira m'ho aniríem, el que estàvem parlant la setmana passada, a lo que era la declaració d'hereus, que seria ab intestato, sin testament o mort discausa. Perquè si fora eh, intervivo seria una donació. Que també pregunten moltes vegades, eh, i jo la meua herència la puc donar antes de... Mira, te vaig a contar, per exemple, quan falta eh, la dona, perquè sempre es llamant tant a l'home, ara matem a la dona, encara que siga un poc paradògic i metamorfic. Sí, les dones no? sempre, sempre duren més. Sempre duren més. Falta la dona, perquè per el cas que t'està dient abans d'uns coneguts, falta la dona i l'home ja té una edat i entonces arriba el moment aleshores que se va fer el repartiment de l'herència de la dona i ahir sí que jo recomano sempre acudir a l'advocat. perquè perquè si m'on anem a l'advocat, l'advocat què farà? Del patrimoni de la dona anem a fer el reparto, si existís testament, conforme a testament i voluntat d'ella i en consens de tots els que siguen els hereus. I l'home, que és el pare, en principi, dels, dels fills, el que faríem seria el patrimoni del pare en el mateix acte faríem el repartiment de tot el patrimoni conservant l'usufructe per al pare. El pare no li faltaria de res en vida, però quan el pare faltara estaria tot el global del matrimoni repartit en tres fills de la manera que hagin acordat l'home i la dona i els fills hagin decidit. He dit home i dona sense tindre ningú menysprècia que avui dia es poden casar parelles de, del mateix sexe quan dic home o dona, o dos homes o dos dones. El matrimoni, per aclarir-nos més, el matrimoni deixes fills i ja reparteixen el que viu des dos, el i ja reparteixen consens on és fills de la manera que després no hagi de tornar a passar per notaria. E, això és una forma més econòmica de resoldre el tema hereditari o de donacions i és una forma més eficient perquè després no existeixi el conflicte posterior de si és per tu, no és per mi, ja No, ja ho deixem en vida Inclús els d'aquestes dos en vida és molt recomanable, també han tingut molts assumptes a Xina, de dir, mira, nosaltres tenim aquest patrimoni, aquests són els nostres fills, les relacions són meravelloses i nosaltres volem repartir-ho ja perquè després ells no tinguin ningú tipus de conflicte. També se pot fer i, de fet, n'han fet, fet ja, ja varios i també se pot fer, bueno, és que modalitats, podíem estar així eh, sense anar -me fins al pròxim programa, perquè com està a sob de l'herència, pareix que estigui suscitant una inquietud, no? La gent està consultant molt més en matèria d'herències que en altres qüestions. Eh, tal vegada, senzillament, perquè, perquè cada, cada família eh, és un món, i cada herència també ho és. És a dir, no n'hi ha eh, un tipus que digues es que això és un, un llibre exacte i, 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 ja està. Bé, havies parlat de la donació intervivos, eh, la donació... Evidentment, eh, la herència i la donació intervivos són dos casos eh, que estem veient que tenen que anar precís de la mà d'un bon professional, d'un bon advocat, perquè, eh, com estàs dient, una donació eh, t'ha d'assessorar eh, quina és la millor manera de fer-la a l'hora de tributar, de... En fi, com, com parlaries d'aquest tema, tu? Mira, anirem per parts. El primer que has dit que cada família és un món i per donar la millor solució Cada mon debería ser una familia, porque si no, no habría conflictos. Esa sería la primera. En cuanto al referirse a la donación intervivos, la donación siempre es intervivos, pero eso es donación, porque es mortis, finza wincara no pueden donar, si no es mortis causa, es la herencia. En cuanto al impuesto, impuesto de sucesiones y donaciones, es el ISD. Eh, está. un tractament per a la successió i un tractament per a la donació. La diferència és la mort o la vida. Se poden donar coses en vida? Sí. Com se tenen que donar? N'hi ha que anar, com bé dius, a un advocat i veure què és el que vols donar, a qui li ho vols donar i en quin sentit teu ho vols donar. No és igual donar a una filla, donar-li a una filla perquè el fill no perga després la seva oportunitat, perquè si a tu te'n dones 10, a ell en toquen 10. Això és una forma de fer-la. Després està el que te diu, eh, jo sé que en tinc 20, però jo no vull que siguen 10 per cada un. Eh, ni en formes, ni en formes eh, legals, jurídicament aplicades a la llei, en les que se pot donar més a un que a l'altre, fent-ho ben fet, el donar per donar i donar sense fer-ho com correspon, automàticament, després seria un bé col·lacionable, que formaria part del capital relic, que formaria part de l'herència en si. I dirien, sí, és que vostè ja ha cobrat 300.000 euros abans i això n'hi ha que sumar-ho a l'herència que resta. El que vostè té a compte n'hi ha que descomptar-ho del que li correspon ara. El tema de la donació en vida i en funció de la idea que porte cada persona, perquè jo sóc partidari, a mi el tema de respectar la llei m'encanta i per això em vaig fer advocat, però el tema de respectar la voluntat humana m'encanta més i per això assessorem en matèria hereditària en sucessions i donacions donar el que se vulgui donar sense deixar-te tu sense ningú bé. Tu no pots donar-ho tot i que el falte a tu per almenys el mínim de supervivència. Tu no pots donar més del que tens perquè no ho tens. Tu no pots donar... O sigui, n'hi ha unes limitacions a la donació i n'hi ha unes bonificacions que no exencions i n'hi ha uns tractaments perquè aquestes donacions siguin efectives, eficients i, i a fi de comptes siga complir estrictament la voluntat sense sobrepassar els marges que estableix la llei. I la pregunta que faria qualsevol interlocutor que estiguera així ara mirant és a dir, per què tinc que pagar dos o tres vegades per una cosa que ma mare ja ha pagat o mon pare ja ha pagat i ara tinc que tornar a pagar? És a dir, és una cosa que inclús de vegades sembla, sembla abusiu, Bé, això és un altre tema que n'hi ha que, que buscar i remitir-se a la fiscalitat, que sempre parlem de fiscalitat com a punt, punt fonamental de buscar un bon advocat que conega bé la matèria fiscal, perquè les donacions se poden fer per períodes. Se poden fer sempre que els umbrals estiguen bonificats i no se dega tributar. I si se fan en els períodes que corresponen i se fan en els umbrals que no se estan bonificats i no se tributa, al final de la partida molt de patrimoni té que ha haver-ho, molt curta té que ser la vida perquè s'acabi tributant. I després, en funció del destí dels béns, però això és més una matèria d'un programa, és una matèria concreta, que la persona que necessita això, que ens faci la consulta i veurem què és el que li eix, o que si va a algun lloc i veu que li pareix car o no li pareix adequat, que ens consulte. Eh, jo tinc una anècdota d'una herència que van fer que li tributar, crec que eren uns 47.000 euros o alguna cosa així, estem parlant ja fa molts anys, i vam agafar eixa mateixa, eixa mateixa herança, eixa mateix repartiment, i quan varem acabar de solucionar-ho tot, no sé si va acabar tributant dins de la legalitat 6.000 euros. I després diran, això són eh, meravelles. No, és que això està ahí. El que ho agafa, ho agafa, el que ho coneix, ho coneix. Parlar a una persona que coneix de la matèria és molt senzill. Quan tu t'estàs enfrontant a algú que la matèria no la domina en absolut, evidentment és molt complexe. Fer-li entendre cosa que no pot comprendre-ho. Però sí que n'hi ha fórmules legals que fan que se tribute dins dels marges de la legalitat el mínim possible però n'hi ha que saber, com te dic, el valor, el destí, la finalitat, el moment. El temps és fonamental, el temps abans de la mort és fonamental per a tot això anar solucionant-ho. Perquè un patrimoni se fa al llarg de molts anys, per regla general, salvo que te toque, no sé, la loteria i el bitcoin, la loteria avui en dia ja el que te toca és poc i el que te toca tributar, que també és alguna cosa més, ja te quedes en pràcticament algo cosa insignificant. Però bé, el que el patrimoni costa tants anys de fer, eh, n'hi ha que buscar també una solució que no siga in situ en el moment, eh, per necessitat de la mort. O sigui, anem a fer-ho bé eh? i quan ja tinguem un patrimoni pues, es comencem a fer els repartos que tinguem que fer des de la legalitat, en els mínims exents o bonificats i anem buscant la fórmula matemàtica per acabar a estar, digamos, un munt d'euros, però un munt que són molt, molt, molt significatius. Bé, i, i com sembla que això de la, de la casuística, no? dels, casos concrets, són il·lustratius i la gent sembla que ho entenga, ho entenga bé. Eh, anem a referir-nos a, un, a un cas, eh, no estem parlant ja de, de seretat, no estem parlant ja de donacions, estem parlant, per exemple, d'un cas concret, no? és a dir, i després de la mort de, de, dels pares o qui siga, Eh, dos fills tenen en herència un pis. Un li toca la meitat i l'altre, evidentment, l'altra meitat. Però un dels dos que li toca la meitat té deutes en seguretat social, en hisenda i és possible que eh, l'administració li tire mà. Eh, a nivell fiscal i sent la Seguretat Social, pot obligar a l'altra part a vendre tot per a pagar deute o només pot agarrar la mitja part que té o, o tindria que pagar... Eh, no ho sé, això, com, això és un cas d'estos que sembla que són raros però que, que avui, eh, vaja, n'hi ha de tot. Anem a veure. Eh, la pregunta és pregunta interessant perquè ens tanquen els dos i donem una solució que estem evadint d'impostos, que és algo que no anem a fer. El tema de que si algú té deutes o no té deutes, aquestes solucions, eh, n'hi hauria que veure els deutes de on venen la tramitació que se li ha donat i quines gestions n'hi han. I el fet de que tinga deutes, jo sempre aconsellaré que els deutes a la Seguretat Social i Hisenda n'hi ha que pagar-los com tots els paguem. El, eh, en quant al la fórmula magistral. La fórmula magistral per evadir impostos ni la conec ni m'interessa. La fórmula magistral per a dintre de la legalitat pagar lo mínim possible és el que n'hi ha que veure el cas en concret. Eh, eh, és que no, no, estava, no estava parlant d'evadir impostos, no, estava parlant de que, imagina't que, que, que una persona pues, que, que té, té, deutes reconeguts, val? perquè normalment eh, tu quan te li deus a Hisenda o això tens un deute reconegut. Imagina que eh, Hisenda tens un deute, però tu a lo millor en aquest moment no tens patrimoni, però heretes i ja tens patrimoni. En aquest moment què passa? Pues en el moment en què tu heretes, si és que heretes i ja tens aquest patrimoni, quan estigui registrat, pues te'l van embargar. Per això, n'hi han fórmules perquè heretes el mínim possible sense defraudar a ningú però ja estem parlant de, no sé, te fico un exemple, te fico un exemple que és la senyora que diu, em vaig divorciar, mos partirem els diners, es fiqui baix del matalà, ara tinc en casa i no sé què fer en ells. Te ho dic com a exemple, no? Diu, senyora, perdone, però si no mos dediquem al blanqueig de capitals i en tot cas tindria que donar part de vostè perquè si no el primer que li tenen el cap és a mi. No entrem en aquestes dinàmiques en el que és dintre de la legalitat tot. Al marge de la legalitat, res. Si algú té uns problemes, l'assessorarem tan esplèndidament que farem que podem cobrir aquests deutes en la mesura de lo possible, perquè igual el patrimoni per pa cobrir-los n'hi ha o no n'hi ha, intentar, doncs, no sé, fraccionaments, aplaçaments o una fórmula diguem, harmònica perquè aquesta persona tinga els mínims problemes, però sempre, sempre, absolutament sempre, des de la legalitat evidentment, la... impostos, eh, tributs, tot això sempre eh, vosaltres des del despatx aneu a assessorar de la millor manera possible perquè, evidentment, n'hi ha que, com bé has dit tu, estàs dins de la llei, tens que respectar-la i, sobretot, respectar la llei i la voluntat de, de les persones que acudeixen al, al teu despatx. Reprenent un poc el tema de la, del desheretar, no? de la, sobretot del tema de la, de la violència. No? És a dir, eh, a banda de la violència, eh, te trobes en algun tipus de cas eh, diferencial? És a dir, que no, no fa falta que siga eh, violència, no? Se si siguen, no ho sé, eh, algun altre tipus de, de cas que... que dins del despatx. Que, que sí, sí que n'hi ha tres casos. Però bé, vaig a, a fer un, un, xicotet eh, sí. eh una puntualització respecte al que estem parlant abans, eh, sempre, sempre que estem dins de la legalitat, pagant els impostos legalment establits, els mínims possibles, fent-ho el millor possible, però que ho la llei. I dit això, jo crec que que queda clar la part anterior. Eh, respecte a persones, per exemple, que, que és el que és el, el dret d'habitació. Mm -hmm. L'índex del dret d'habitació, que serien els aliments, estem abandonats, no n'hi ha una qüestió que siga... També ha hagut algun cas dels fills que eh, peguen a fugir i de tots, potser, potser no són sis o set i si es queda, eh? no deixen a un ahir. queda ahir perquè no tornen a anar no és que és, no, no se'n vull ganar, el que passa que no pot, però eixe, el Rose fa el carinyo, acaba pues, cuidant al seu pare o a la seva mare, es de demés no apareixen per ningú costat, quan hi ha necessitats de que no hi ha feina o hi ha se demana i els altres no corresponen, no van a vore-los, el abandono, el abandono que a unes persones afectarà psicològicament més, a altres afectarà menys. Jo suposo que un fill sempre te va afectar el resultat que te dona però com cada cap és un món i tots els mons no són un cap, n'hi hauria que veure més el punt, el punt exacte quin és. Si el que fan és tindre a una casa i el tenen abandonat i no, o no el tenen a casa i el tenen abandonat d'altra manera, el eh, que seria un pròdigo, un transeunt, una persona d'aquestes que estan, no sé, un mendigo, n'hi ha que veure aquesta situació. Sí que n'han tingut alguna, alguna de persones que abandonen els pares, però són uns abandonos eh, relativament sofisticats. No? no és un abandono de dir no vull saber de tu radicalment i, i per mi t'has mort. No, no és això, abandono, és això és un més radical. Te parlo d'abandonos de eh, fent-se el tonto, fent-se el tonto, així no estic per res i quan fa falta així, traure de la butxaca 10 euros, així no estic per res i això és una cosa repetitiva, és constant, és crònica i ahir també n'hi ha unes solucions molt, molt, molt ajustades i que senten molt bé el que mereix la, la gratificació i el que mereix ser reproche, per dir alguna manera, per no haver atès quan a tu tota una vida i de repente no tens a ningú. Eh, també n'hi ha més situacions, per exemple, quan hi ha un testament fet eh, per regla general de notaries, quan diu de tu pa mi, de mi pa tu, el que sobre pa ells, i si algú dels dos no està conforme, li deixen la legítima estricta. Eh, no és de ser etar, eh, és deixar la legítima estricta. Entonces, les situacions més, més latents, eh, o la negació d'aliment d'habitació, de... o el tema eh, Penal, el tema penal, que seria eh, tantes insults, el maltracte psicològic, físic, lesió, relacions, aquests fills que a voltes prenen substàncies que no deurien prendre les o filles i arriben i prenen dos bofetades a, a la persona, que també n'hi ha, per desgràcia, n'hi ha molts. Això són els que a mi més més me dolen, aquests, més me dolen, perquè els pares, a fi de comptes, donen tota una vida per tu, es passen la vida treballant i que després llisquen d'esta manera, per esta rama un poc a enganyar i damunt que no tenen una felicitat ells, que damunt que facen infeliç a l'altre, no sé, jo penso que aquestes persones haurien de tractar-se i això no és qüestió d'abogats, això és qüestió d'anar a la UCA, és qüestió d'anar a un psicòleg... Jo l'altre dia vaig veure un, eh, un xiste gràfic en, en un diari, eh, que allò que, que el fa reflexionar i, i venia, venia un poc a, al tema, no? és a dir, eh, un pare sempre tindria una habitació en sa casa per a un fill, pero un fin no te es siempre una habitación, esa casa para un padre. I... Es lo que bien parlas en el Mirarían programa. pares sí. y padrazos. Sí. Hay hijos, sí. hijitos o hijas, dan igual. Sí que es cierto que, que las convivencias en personas mayores no es una cosa sencilla. No es una cosa sencilla porque de es tener criterios que son de otra época, que no se adapten a situaciones de ahora. Yo la tendría de una persona. un client que té una persona major al seu càrrec i aquesta persona major, en tot això del Covid, pues per protecció, la treia al carrer el mínim, vamos, lo essencial necessari, metge i poc més. I m'estava dient que estava acusant-la, l'estava acusant de que la tenia segrestrat, i que estava segrestrat i que no podia eixir de casa, i que... ara claro. Tot això, després del període de Covid, que les persones més majors entre que tenen pèrdua d'audició, pèrdua de visió, eh, pèrdua de mobilitat, estem parlant la majoria, no tots, n'hi ha gent que està atlètica als 85 anys, però n'hi ha gent que la majoria que no apleguen i és que apleguen molt poc que us estan atlètics i estava contant-me la penúria que estava sofrint i feia, és que jo no puc estar tots els dies RQR i clar, el caràcter es canvia perquè estan tancats, no? estan empresonats estan empresonats, però per el Covid no estan empresonats perquè, perquè damunt jo aquesta xica la Conegui, és una meravellosa persona que té a sa mare, vamos, la porta millor jo diria que, que impossible però sa mare és major la mare té pues, unes deficiències que si no són... Bueno, jo diria que en tots els aspectes. Una persona, bé, hi, hi, hi ga, ga, però a partir d'ahir hi estava, diguem, i quina solució li dono jo a això? Doncs pues, la solució és eh, difícil, és molt difícil per la seu metge capçalera, sí. que clar, és que a una persona de 85, 90 anys, un psicòleg, un psiquiatre, això ja... Eso és un poc de armar-se de paciència i procurar aguantar el tirón. Molt bé, Juanjo, la veritat és que és un és un tema, un tema complicat que que toca el el fons del del coret de les persones que sí. que d'alguna manera estimem a les persones majors. Eh, lo único que queda és dir ofereix la possibilitat de que si algú necessita contactar telefònicament, necessita eh, qualsevol qüestió del teu despatx de VIP abogadors, que ho faci, que, que tu estaràs allí per, per ajudar-li. És el que estàvem dient, aquestes persones, sobretot la major protecció ha de ser per les que estan maltratades. I el telèfon sí que us agrairia que en el programa el posaríeu costalment. perquè eh, aquestes persones poden cridar-nos qualsevol hora sense ningú inconvenient, ens dona igual de nit que de dia, perquè una protecció a la integritat física, moral, psicològica, això és el més important per a persones majors. Poden cridar al 961721067 o cridar al 610 777805 i es agarraran de veres encantats, a això nosaltres tenim l'estatut del secret professional, a això ha de ser algo molt molt mimat, no? Que és lo que se mereixen, eixe mimo, eixe cariño, eixe tracte i a partir d'ahí es donarem la solució que més es puga convindre i ajudar-los en tot lo que pugam. si fa falta coses de seguretat també parlarem en ells, que per això tenim contactes habituals per la feina que portem, però que no se deixen ni avassallar, ni insultar, ni agredir. I ja no només les dones, eh, ni els homes majors tampoc, perquè n'hi ha moltes víctimes que, que també són, són situacions que, que, que de veres que haurien de, de tallar-se, però com, com dia eh, Miguel Ángel, cada família és un món i no tots els móns són una família, allà us han venit problemes. Eh, també tenen www.vipabogados.es, el meu correu personal, juanjosegrau, arroba, vipabogados.es, i que en qualsevol moment es poden cridar i si no és una cosa urgent, es donarem cites, si és una cosa urgent, de veres que 24 hores per a aquestes persones que se les mereixen eh, ho han a tindre disponible sempre. És quasi segur que no serà l'últim programa d'herències i de desheretar que farem perquè això és un món. No mos ho esperàvem, però està donant molt de marge i la gent és de veres que ha arribat a un punt que és increïble les preguntes que ens fan perquè cada setmana dius això, vamos, jo no m'esperava que el tema hereditari tinguera tants dubtes, no? perquè crec que és el tercer o quart que fem ja respecte a heredar, desheredar i donacions. Però bé, sempre és un plaer ajudar les persones i sempre que puguem estar al seu costat, ahir estarem. Gràcies, Juanjo. Hasta la setmana que ve. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me com cada setmana i es vegem. Gràcies.